Avui faré uns macarrons d'aquells de quedar bé. Som-hi! He posat a hidratar unes carreretes amb aigua al foc i, mentrestant, he tallat pebrot. L'he posat a sofregir amb una mica de sal i, quan ha estat mig fet, hi he afegit les carreretes que ja estaven hidratades. Més endavant he afegit la carn trinxada de porc, uns alls picats i orenga. Aleshores he escaldat uns tomacons, els he passat per aigua freda i així els he pogut treure la pell molt fàcilment. Els he triturat i a la cassola hi he posat una cullerada de tomàquet concentrat i els tomàquets triturats. Ho he tapat 10 minuts. He rectificat de sal, he bullit els macarrons, els he integrat bé i ja ho tenim. Bon profit!